Arribo a casa i hi ha un cert sentiment de buidor, jo crec, no? De bueno, que quan estàs aquí dones molt a vegades, no tant físicament sinó emocionalment, no? Llavors arribes a casa i és una realitat diferent, no? Llavors jo arribo amb moltes ganes de tornar aquí, no? Jo penso que és una mica, té un punt d'addictiu estar aquí, perquè això, perquè tens la sensació que fas alguna cosa útil, no? I bueno, crees vincle... Sí que és veritat que suposo que de tot això, pues, tenim que aprendre coses com és el aprendre més a ajudar altres persones que ho necessiten. Bueno, cuando llego a casa siento que he hecho algo útil, que he aprovechado el tiempo que tenía, que ha sido muy poquito rato en realidad, pero que ha servido para alguien, que hay gente detrás y personas detrás, que no sé, como que he mejorado un poquito el día de las personas con las que he estado. No, pues jo, com que van dir de fer mascaretes i jo, com que tenia dues màquines, pues li vaig dir, jo, com que no haig de sortir i aquesta cosa ha sigut tan rara i tan... pues també m'he oferit a cosir el que jo he pogut, les mascaretes. M'aixecava al dematí, ni escombrava ni res, apa, fer mascaretes. Quan arribo a casa em sento molt bé. Em sento molt feliç de poder posar el meu granet de sorra, de poder ajudar a gent que realment ho necessita. El que he vist és que la gent és molt agraïda, et donen gràcies mil vegades per el que estàs fent i bueno, pues no sabia ben bé què és el que havia de fer quan vaig venir per primera vegada, però bueno, com tot s'aprèn i per mi ha sigut una experiència o està sent una experiència superagradable i no em faria res tornar a repetir si pogués més endavant. Siempre te sorprende algo cuando llegas a un nuevo grupo de personas y pues que todo el mundo es muy dado a hacer cosas y a ayudar, no hay nadie que se quede de brazos cruzados, ¿no? Al acabar la meva jornada de solidaritat em sento molt bé, perquè a mi és una cosa que m'agrada molt ajudar la gent i em sento bé, em sento amb satisfacció que he pogut ajudar la gent i et sento una satisfacció per dintre molt bona i a mi aquestes coses m'agrada i em fan sentir bé. Tens que reinventar, mirar de fer les coses d'una altra manera, aprens coses noves, realment ara estic fent coses que potser faré quan no estigui confinat. Me siento agradecido porque siempre con una sonrisa, las gracias, todo te llena. Esa es mi experiencia, lo máximo. Estoy muy contenta de haber dado este paso, de que la COVID me haya animado a dar este paso y participar. Creo que me quedaré.